Bon dia a tots, Manquau. Soc un valencià cabrejat. Avui vull parlar del tema associatiu valencià, d'una nova associació que he vist que ha nascut, o que diuen que ha nascut, no ho tinc molt clar. De bestreta, el que vull deixar clar és que els desitge el millor, que s'isca tot bé, que treballen i que tiren avant. Bo. En el món associatiu valencià, o valencianista, no sé per què hi ha moltes associacions, sobretot culturals, alguna reivindicativa, i l'any passat, sense anar més lluny, se crearen 5 noves associacions. Curiós. No acaba d'entendre per què, en lloc d'entrar en associacions que ja existeixen, la gent crea noves associacions. Molt paregut a com passa en els partits, que la gent renega. N'hi ha molt de partits valencianistes. Sí. En lloc d'entrar en els que n'hi ha, se munten uno nou. I en el tema associacions, estic fart de veure aparèixer associacions que al poc de temps desapareixen. En lloc d'entrar en una associació, se crea una nova. Molt curiós i molt lamentable. Bo. Vent esta nova associació, he rascat un poquet per a informar-me. El que he trobat, la veritat, són molt valents. I ja dic, desitja que els sisca tot el millor possible. Volen fer un treball, diguem, que per a mi seria encomiable, que se poguera fer de veres. Ja ha hagut altres associacions que ho han intentat fer en el passat i no pogueren. Espero que esta vegada siga així, no? Ho dic de cor. Bo, però dit això, al rascar un poquet i al intentar informar-me un poquet, pam, 2 hòsties que m'han portat. La falta de coherència, senyors. Bé, la primera cosa que me va cridar l'atenció és la informació que jo vaig trobar, que va corregent per les reds, només l'he pogut trobar en castellà. Sent una associació que diu que vol defendre el valencià en els col·legis, què vols que vos diga? M'ha matat. Si dius que vas a defendre la llengua valenciana en els col·legis, que manco que estiguin bilingüe. No tens res contra el castellà. Però si vas a defendre una cosa, defèn-la usant-la. És el més lògic. Però bueno, ells sabran el que fan. La segona cosa, que esta ja sí que m'ha matat, venen a dir que estan respaldats per lo Ratpenat i per la RAC. Qui me coneix sap que jo no estic ni per l'un ni per l'altre. Lo Ratpenat, perquè és el racó popular, i la RAC, perquè és molt coherent. Val. Si tu dius que estàs respaldat per aquestes dues associacions, el que no pots fer és el que jo he trobat en redes socials. Per lo manco a la persona que crec que encapçala el projecte, o per lo manco és la que li està donant visibilitat en redes socials. I es comença a dir que paraules normatives que defen la RAC no són valencianes, que estan maldites. Anem a veure. Per favor, un poco de coherència. Si dius que te respalda la RAC, lo que no pots és en res posar de volta i mitja la RAC. Que no enteneu que és falta de coherència? Per l'amor de Déu, feu-se un mirar. I per acabar, una cita de gran Ximo Lanuza. Si tant d'interès li posem en la defensa de la llengua valenciana, repetisc i no em cansaré de repetir. Per què no comencem a dependre a escriure-la bé? Perquè, com a usuaris de la llengua, tots som mestres legitimats. Però normativa, segons qui, a soles hi ha una.
Au cacao.